La qüestió fonamental no està tant en els instituts i escoles sí o no, sinó en com està repartit l'alumnat, no? I si els instituts i escoles se transformen en guetos, doncs llavors tenim un problema, no? Perquè estem eternitzant, no? Si abans, potser quan una escola sí que vivia una situació de marginació, no? Reflexava una situació de marginació, com a mínim quan s'arribava a l'etapa de l'institut, no? Hi havia, es trencava, no? aquesta segregació. Si ara una escola que ja pateix segregació es fa institut-escola, doncs això és una continuïtat d'aquesta segregació i per tant no? És el que anomenem diguem-ne el manteniment del gueto. El que s'hauria d'estudiar és la comparació entre Temple i Mercè, no? per posar dos exemples clars, i a veure realment què és el que volem fer, no? I com repartim l'alumnat i com repartim els serveis, no? de suport a l'alumnat. És aquí on estaria la clau.